left in the corner. I haven't called any of my friends, I've been MIA since last December. My BlackBerry's filled up with email. My phone calls go straight through to voicemail. 'Cause on the street or under the covers we're stuck like two pieces of Velcro. At the bar in the back of my abans d'arribar al quart minut d'aquest partit, quan queda... I la número 11, Paolo. I gol de la Fúcies. I nou gol d'Utell. Bermúdez. I gol d'Itàlia al 5. I nou gol d'Itàlia, gol que nota Paolo Palmacchio. I gol de Salem, gran gol. Però dels camps alpins que s'avancen 3-7. I gol de Catalunya, Daniel Morros. I Gabriel Doni. Entre Catalunya i Itàlia. Resultat del 4-8 total. Gol! Capità català Daniel Morros. Sí, sobretot satisfet perquè sabíem que era una selecció de nivell alt mundial i bueno, nosaltres som una selecció humilde, vam tenir l'experiència l'any passat que ens va anar molt bé, vam lluitar i aquest any sortir amb la mateixa il·lusió i bueno, penso que ho hem donat tot, hem corregut fins al final intentant demostrar el que valem aquí a Catalunya, el públic ha entregat i bueno, en global el partit ha sigut molt bo, ells tenen molta qualitat, però bueno, un 8-5 davant d'una Itàlia crec que és un resultat bo per nosaltres.
Sí, no, estic molt satisfet perquè Torredembarra avui ja s'ha vist que és el centre del futbol platja per segon any, i la veritat és que, bueno, com heu vist, les grades plenes, vull dir, la gent molt contenta. Bueno, només ens ha faltat guanyar, però bé, hem estat molt a punt. La veritat és que la selecció italiana molt potent, vull dir, tota una selecció italiana amb una selecció catalana, la veritat és que hem tret pit i moralment hem guanyat, per tant estem encantats. Bé, com fa un temps es disputen aquest tipus de partits, per nosaltres, per la selecció pelona de Catalunya, és una competició més, és un esport més, a part de futbol, futbol sala i futbol platja, i tot el femení que fem, això continuem mantenint-ho, aprofitant una fase final d'aquest campionat que s'està fent amb les millors seleccions del món, intentar-ho aprofitar, intentar jugar, i intentar que els jugadors nostres que tenim es vagin preparant, vagin aprenent per a poder competir també amb els campionats que tenim arreu d'Espanya. I bueno, vist l'espectacle, la gent i tal, content perquè els jugadors no han especulat, han jugat i s'ha vist un molt bon partit amb la gent disfrutant d'aquest acte, i per tots representar el que és a la federació i al nom de Catalunya, agrair a tota la gent que ha col·laborat perquè això ho puguem portar fins al final.